Una de les novetats que ha inclòs la Festa dels Copatrons de Blanes 2013 va tenir lloc dissabte passat a la plaça dels Dies Feiners. Es tractava d'una festa d'animació infantil amb l'espectacle Cants 60, que va anar a càrrec del grup de Pep López. L'objectiu a l'hora d'incloure aquesta activitat al cicle festiu ha estat seguir reforçant el segell de qualitat de la destinació de turisme familiar amb què compta Blanes. Doncs sí, un cop més apostem per les activitats pels nens i les nenes, apostem pel turisme familiar i com no podia ser d'una altra manera, aquest any hem integrat dintre la Festa Major Petita un gran espai pels nens amb animació infantil durant tota la tarda aquí darrere a la plaça dels Dies Feiners. L'espectacle infantil va ser principalment a base de balls pel públic de totes les edats, tant els més petits com els més grans, que tampoc no es feien gaire de pregar quan se'ls demanava afegir-se a la gresca amb la canalla. I és que l'actuació pretenia divertir els més menuts, però sense oblidar-se que gairebé sempre van acompanyats d'adults. Per això, Cants 60 fuig d'infantilismes i fórmules tòpiques i ofereix un repertori inèdit de creació pròpia, tot i que en alguns casos també adapta temes tradicionals. I precisament, si parlem d'activitats tradicionals, val a dir que aquests ingredients són els que més imperen el gruix d'activitats que composen el programa de la Festa dels Copatrons. Per segon any consecutiu, la Festa Major Petita de Blanes està coorganitzada per l'Ajuntament i Acció Cultural Es Viver. En aquest sentit, un dels actes que des de fa 10 anys s'encarrega d'arranjar Es Viver és la tradicional cursa Corre el Cos. Les arrels històriques d'aquesta cursa es remunten als segles X i XI, quan els corsaris atacaven els pobles de la Costa Brava. La cursa commemora o rememora una mica la distància que s'havia de recórrer la gent que estava fora de Palau, fora del castell, a l'època medieval, quan hi havia invasió marina dels corsaris. Llavors, la gent que estava a prop de la platja, pescadors o pagesos, havien de fer aquesta distància per refugiar-se dintre les muralles del que és actualment la Església de Santa Maria. L'any passat, la cursa Corre el Cos es va fer al matí de dissabte, però aquest 2013 ha tornat als seus orígens des que va ser recuperada i es va fer de nou a la tarda vespre. Enguany han participat una quarantena de persones en una activitat que, com dèiem, ja ha esdevingut d'entre les més tradicionals en aquest cicle festiu, que els blanencs i blanenques gaudeixen amb més intensitat. Com cada any, la Festa de Copatrons és la Festa Major Petita, que tot i que ve molt seguida de la Festa Major Gran, és la festa que els blanencs i blanenques realment gaudeixen. Aquest any, com ja va ser tradició des de fa 2 anys, conjuntament amb l'Associació Cultural Es Viver, a la qual li volem donar les gràcies, hem coorganitzat tota la Festa Major Petita amb tot un seguit d'activitats tradicionals i altres, com les que ja hem dit anteriorment, que es venien fent, com l'Orquestra d'Ahir la nit o l'animació infantil d'aquesta tarda, com a complements i que aquesta festa guanyi una mica de pes durant les festes de l'estiu a Blanes. Després de la cercavila inicial, a les 7 del vespre es va fer la cursa en les dues categories d'inscrits. Primer van sortir els més petits. I després ho van fer els més grans. Val a dir que no hi ha línia d'arribada i els corredors i corredores han de tocar la bandera de Blanes per validar que han completat la cursa. En aquest sentit, a la classificació de les corredores més petites, la tercera posició va ser per Carla Mas, de 6 anys. Un aplaudiment per la Carla. Rere d'ella es va classificar Gisela Mas, de també 6 anys. I a la primera posició es va classificar Marina Baulies, de 10 anys. El grup dels més petits, el tercer lloc va ser per Joan Casanova, de 12 anys.
La segona posició va ser per Nani Meia, de 14 anys. I en primera posició... I el primer premi se'l va endur Pau Santanac, de 10 anys. En la categoria de les més grans, la tercera plaça va ser per Lola Espinosa. En segona posició amb el número 20. El segon lloc per Ona Lupiáñez. I la primera posició per Marta Romance. Per últim, el grup dels més grans, el tercer lloc va ser per Carlos Parra. Bon xoriço. La segona posició per Nil Llorenç. I el guanyador va ser Albert Campuzano, del Club Triatló Blanes. Després del lliurament de premis, l'activitat de la cursa Corre el Cos va acabar com havia començat, amb una cercavila per acompanyar tothom fins a la plaça dels Dies Feiners, on estava a punt de començar la festa infantil. Durant tota la tarda vespre del dissabte va haver una altra activitat que també ha començat a ser prou coneguda, organitzada pel Club Escacs Blanes. Es tractava de la 6a edició d'Escacs al carrer que una vegada més es va allotjar al passeig de dintre. La prova es va fer en la modalitat d'escacs actius, és a dir, partides ràpides de 5 minuts, en què tots dos jugadors disposen d'aquest temps per poder eliminar el seu contrincant. Si no s'acaba abans d'aquest temps, es comptabilitza com a perdedor aquell jugador que esgota el temps que li pertoca abans que l'altre. En total van participar 32 jugadors que havien de fer 2 partides amb cada contrincant per anotar-se la victòria. Com sol ser habitual, i més encara a la tarda del dissabte en què el passeig de dintre està especialment concorregut, la competició va atraure gran quantitat de públic que, a banda de seguir amb atenció les partides, també es va animar a jugar en alguns casos a les taules que anaven quedant buides. L'activitat, que va començar a les 4 de la tarda, es va allargar més del previst fins a 8:45 de la nit, ja que per decidir el guanyador i finalista de tota la competició es van haver de jugar fins a 3 partides. Això va ser perquè la primera que van jugar va acabar en empat. L'emocionant final de la 6a edició d'Escacs al carrer va enfrontar d'una banda Carlos Salgado, del Club Escacs Blanes, i de l'altra Sergi Alonso, del Club Escacs Igualada. Finalment, qui es va classificar al segon lloc va ser Sergi Alonso, mentre que Carlos Salgado va aconseguir la primera posició, el primer premi del trofeu. L'entrega de premis va posar punt i final a la jornada d'escacs al carrer, un acte que va encapçalar l'alcalde de Blanes, Josep Marigó.